Després del simulacre. Qui estima la patrona, la respecta. Tot i que els diferents combats són la part més vistosa de la patrona, després de la darrera batalla a Can Escarrinxo, la festa no ha acabat. Queda la tornada del camp de futbol, tant de moros com de cristians, i alguns dels actes més emotius, com la celebració de la victòria pollencina al Tedeum o la consolació després de la derrota turca a Montició. Com ha de ser la tornada dels cristians? En Joan Mas ha de sortir el primer, acompanyat de la banda de música que interpreta Galop, de l'Ajuntament Vella, dels canoners i de la resta de cristians. Fins que no hagi sortit el bàndol cristià, no ho poden fer els corsaris. L'ordre de sortida serà banda de música, canoners i escopeters, bandera de Pollença, Ajuntament Vella, Joan Mas i resta de cristians i cristianes. Tots junts es dirigiran cap a la parròquia de la Mare de Déu dels Àngels per assistir al Tedeum. Com ha de ser la tornada dels moros? En Dragut, el lloctinent i l'abanderat, juntament amb la tropa de cornetes i tambors del soldà, surten derrotats i arriben fins a Montición, on adreçaran els seus agraïments a tots els companys corsaris, dissoldran els guerrers i posaran punt i final al simulacre.